En tot cas, suposo que el tema més important avui no és tant el plenari de la setmana entrant, sinó el projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat, que es van aprovar pel Consell de Ministres del Regne d'Espanya divendres passat i que avui ja s'han fet públics. S'han públics perquè ja s'havien, segons va aparèixer, ja s'havien mostrat al representant de la senyora Merkel, de la cancellera de la República Federal Alemanya, el dia d'ahir. Bé, d'aquests pressupostos, què n'hem de dir? Si Catalunya fos un estat independent, dirien que són uns pressupostos molt bons, són els que esfondraran Espanya i, per tant, esfondrarien un competidor. Això és la raó per la qual suposo que Alemanya està encantada amb aquests pressupostos. Pressupostos que el Financial Times ja els ha definit com a estranys i desconcertants. En The Economist, si veuen vostès, el que es va publicar el divendres de la setmana passada, parla d'ells en un to, diguem-ne, no gaire diferent de com parla també dels problemes pressupostaris de Botswana o de Zàmbia, en la pròpia exemplar de la revista, i al Cadavall estem parlant de pressupostos que també es basen en uns, igual que els de la Generalitat, i sigui de pas en aquest punt, que es basen en uns paràmetres ficticis, que es basen també en unes previsions molt estranyes i que, a més, el que portaran serà més crisi econòmica, més detracció de diners de l'economia productiva per a emportar-la cap a la gran banca, que és el que el Partit Popular més li agrada, igual que el Partit Socialista Obrer Espanyol, segons els hi toca el torn, i més conseqüència, destrucció d'ocupació, i per tant, en aquests pressupostos, mirin vostès com les partides més altes són les que corresponen al pagament del subsidi d'atur i al pagament de pensions. Per tant, un estat d'assistència, un estat en fallida i un estat que, i en això ja entraríem en els temes catalans, que el que millor que es pot passar és que sigui intervingut per la Unió Europea, que d'una vegada posi ordre de la mateixa manera que va fer el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional en els anys 60, respecte també a l'estat en fallida que suposava en aquell moment dictadura de Franco. Perquè llavors és quan es podran fer inversions productives i és quan els diners dels catalans no seran tan robats com en aquests pressupostos són i, a més, les inversions de l'Estat es dedicarien a inversions productives, com en el seu moment el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional, van obligar a que es fes l'autopista del Mediterrani i no cap altre d'aquests deliris al qual els governs espanyols es tenen tan acostumats. Evidentment, són uns pressupostos que incompleixen la llei quan s'ha d'aplicar a Catalunya, com saben vostès, no recullen les obligacions establertes en l'Estatut d'Autonomia, no recullen les obligacions de dotar ni el fons de competitivitat ni la disposició addicional tercera en quant a infraestructures. De fet, com sempre ha passat en els pressupostos de la democràcia espanyola, la despesa pública a Catalunya està aproximadament, la pressupostada està en un 11%, quan per població per PIB hauria d'estar entre un 16 i un 19%, i a més també no s'aplicaran, com no s'aplicaran allò que recull els pressupostos espanyols quan es refereixen a despesa pública o inversions fetes a Catalunya. Si recordo, per exemple, que en el pla del govern anterior de Rodalies tenia previst invertir a Madrid del 2009 al 2015 5.000 milions d'euros, ja estan invertits, ja estan fetes les obres. A Barcelona, a l'entorn metropolità de Barcelona, 4.000 milions d'euros, dels quals s'ha executat el 6,9%. Això és el que continuaran fent, per tant, ja podem des d'ara dir que aquelles partides que sí que recull aquesta llei de pressupostos per fer despesa pública a Catalunya no es compliran, com no l'han complert prèviament els governs de Zapatero, ni els governs d'Aznar, ni els governs de Felipe González, perquè l'Espanya democràtica es basa, en un principi, robar als catalans i demanar almoina als alemanys. Com que els alemanys ja no tenen cap interès en continuar donant almoines, el que fan és intensificar robar als catalans. Continuaran robant als catalans, però ara la diferència és que amb això no tenen prou. Com que no tenen prou, internacionalment els pressupostos són considerats com a estranys i desconcertants, com a no creïbles, per tant, també augmentarà el risc país, augmentarà com a conseqüència el deute i els tipus d'interès que s'aplicaran per part dels mercats internacionals tant al Regne d'Espanya com a les empreses espanyoles, que pagaran el preu de ser espanyoles i, en conseqüència, esperem que en un termini més aviat curt que no llarg el Regne d'Espanya sigui intervingut i aparegui com el que ja és, un estat pària, un estat sense fiabilitat, un estat paràsit. Mentrestant, mentre continuem dins d'aquest Regne d'Espanya, continuarem sent robats d'una manera sistemàtica a favor de
que Espanya pugui omplir part dels seus forats, perquè els seus forats ja són tan grans que ni tan sols amb el robatori català se'n surten. I amb això, si volen vostès, en les preguntes ja entrem en els detalls concrets d'aquests pressupostos estranys i desconcertants, segons diuen des de la City de Londres. El tema dels peatges, podria valorar-ho, si us plau. En el tema dels peatges, el que hem fet avui, la Junta de Portaveus, a proposta de Solidaritat Catalana per la Independència, que van prendre aquesta iniciativa farà uns 10 dies, la vam oferir als altres grups, s'hi van afegir Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit Socialista amb una esmena que tots vam acceptar, tots els que ho hem votat a favor, i avui en la Junta de Portaveus els mateixos partits proposants, és a dir, Solidaritat Catalana per la Independència, amb el suport de Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya, al tenir majoria, hem aprovat una declaració institucional del Parlament de Catalunya pel qual es reclama que no es destinin els diners dels peatges de les autopistes a Catalunya i al País Valencià a pagar el forat generat per les autopistes de Madrid, per les autopistes fetes per aquestes grans empreses d'aquest capitalisme d'amiguets que existeix a Espanya, per la qual la proximitat al poder polític és la que genera els beneficis i és la que genera també la possibilitat de fer-ne aquesta mena d'històries. Per tant, ens felicitem d'haver aconseguit aquest suport i bé, ja veurem què és el que efectivament fa el govern Rajoy, perquè li recordo que en vegades anteriors en les quals n'hi ha hagut aquesta voluntat de fer-se encàrrec d'empreses catalanes o basques o de fer pagar als catalans despesa pública espanyola, doncs ho han fet, diguem-ne, ja que ara estem en l'aniversari, doncs com es deia en el Padrí, fent una oferta que no podien refusar, o fent una amenaça que no podien refusar, com ara la presa de control del Banc de Bilbao-Vizcaya, com ara la presa de control d'Endesa, etc. Estarem a la White a efectes d'impedir, en la mesura de les nostres forces i en la mesura de les forces del propi Parlament de Catalunya, el fet de que no s'allargui el pagament de peatges a Catalunya per a pagar el forat generat per les autopistes del voltant de Madrid. I, evidentment, valorem molt positivament el que, per fi, el Parlament n'hagi fet una declaració sobre una matèria abans de que es produeixi i no simplement una queixa després de que s'hagi produït, perquè encara estem atents d'impedir aquest robatori. Sí, quines possibilitats, aquí darrere, li veu a la intenció expressada avui pel portaveu del govern de que en el tràmit parlamentari d'aquests pressupostos que han entrat al Congrés pugui haver algun gest, entre cometes, amb Convergència i Unió i es faci algun tipus de pagament cap a Catalunya, això d'una banda, i també li volia demanar el parer de la seva formació respecte a les mesures que avui ha avançat el conseller d'Interior, Felip Puig, que s'implementarien per mirar de combatre la violència urbana. Bueno, en quant a la primera, com no sigui que li van a pagar la suite del Palace al senyor Duran i Lleida, no veig quina pot ser, perquè li recordo que el propi govern de la Generalitat fa uns dies va fer un informe que l'avui va resumir fent aquest quadre, pel qual resultava que els compromisos legals incomplerts per part dels governs espanyols, tant Zapatero com Rajoy el temps que portava, arribaven als 11.000 milions d'euros. Aquest és l'informe del propi govern de la Generalitat de la setmana passada. No cal que em torni a referir als 759 milions del fons de competitivitat, als 1.400 o prop de 1.500 de la disposició addicional tercera de l'Estatut, al fet de no recollir cap mena d'aquestes obligacions legals en els pressupostos actuals, etc. Per tant, no li donem cap mena de credibilitat. Que el senyor Homs tingui esperança, doncs ja que estem en la Setmana Santa, és una de les virtuts cardinals, la fe, l'esperança i la caritat. Doncs que tingui esperança em sembla una virtut cristiana molt lloable. Però com a governant el que hauria és de donar als ciutadans de Catalunya no esperança, sinó fets. I en l'any i mig que porten governant, de fets, cap. Robatoris permanents, queixes permanents per part seva, planys permanents per part del senyor Mas, per part del senyor Mascolell, per part dels diversos, el senyor Recoder, per part del senyor Ortega, per part del senyor Homs, molt reiteradament, però després d'any i mig doncs, no estan elegits per a plorar i per a plànyer-se, estan elegits per a resoldre problemes. I el primer qüestió és que, a veure com aconsegueixen explicar, que els funcionaris a Catalunya cobraran menys que els funcionaris espanyols quan la taxa de població activa funcionarial del servei públic a Catalunya és més baixa, molt més baixa,
que la mitjana espanyola i molt més baixa, no diguem-ne, que les comunitats especialment assistides, com és ara Andalusia, Extremadura o la pròpia Comunitat de Madrid. Per tant, el senyor Homs que passi de l'esperança als fets i que alguna vegada ens digui què pensen fer per impedir-ho, què han aconseguit per impedir-ho i no remetre's a unes esperances inconcretes que ja porten un any i mig duent només que a la crisi, al no compliment i al robatori espanyol cada vegada més alt. Pel que fa a la segona part, miri, nosaltres en el seu moment ja vam proposar i vam guanyar també en una comissió, en la Comissió d'Interior, el fet de que no s'havia de baixar la previsió que estava ja feta de fer una promoció de Mossos d'Esquadra de 800 agents en aquesta promoció. Malgrat que la Comissió d'Interior del Parlament va votar, excepte Convergència i Unió, tots els grups van votar a favor de mantenir el pla quinquenal, el pla de 5 anys, perquè els policies no s'improvisen d'un dia per un altre, de mantenir la promoció de 800 membres i no de 600, com els baixava el senyor Felip Puig, doncs Convergència i Unió i el seu govern ha incomplert el mandat del Parlament i aquesta promoció l'ha fet de 600 membres. Doncs, miri, és la seva responsabilitat. La seva responsabilitat és justament la de tenir una policia al nivell de les exigències del temps. I no la tenim. I no la tenim per incompliment per part del govern dels millors i per part del senyor Puig. Si ara el que parlem és d'una altra cosa, són cortines de fum. Com ara el dir, és que nomenaran un fiscal especial. Miri, escolti, una comunitat autònoma no pot nomenar fiscals. No pot. No pot fer una oficina de fiscalia. No pot. Un estat sí. Per tant, primer que s'apuntin a la reclamació i aconseguir que Catalunya sigui independent i llavors podran plantejar el nomenament d'un fiscal especial per a disturbis de carrer, perquè com a comunitat autònoma no poden fer-ho. Podran crear una oficina en la qual al seu cap podran oferir-li a un fiscal de professió, com podrien oferir-li a un paleta de professió, o podrien oferir-li a un cambrer de professió, o podrien oferir-li a un periodista de professió. Però el que no poden fer és una fiscalia especial. I la segona, la de fer-ne una mena de pàgina web per a delators, això és inadmissible en una societat democràtica, i a més no funciona. No s'ha fet enlloc, malgrat les pulsions autoritàries que de vegades tenen els governs en les democràcies i malgrat les fortes pulsions autoritàries que té l'actual govern i especialment el conseller d'Interior, a més és que no funciona. No funciona crear una pàgina web en la qual els ciutadans tinguin que delatar, perquè llavors això diguem-ne que genera mals instints i la gent acaba delatant per altres raons, per venjances personals, per veïns, per amics, per problemes que no tenen res a veure amb l'actuació pública. Promoure una societat de delators és una mala mesura i, a més, no funciona. Per tant, estem absolutament en contra. I en quant a la designació d'un fiscal especial, doncs no pot fer-ho. No té capacitat per fer-ho. En aquest sentit, com valora també la modificació que ha apuntat, o la petició de modificació de lleis que regulen drets fonamentals com ara el dret a reunió? Això per una banda, i després m'agradaria que concretament sobre pressupostos valorés que en l'equilibri ponderat de tots els ministeris sigui en segon i tercer lloc el Ministeri d'Interior i de Defensa qui tinguin més capacitat de despesa. Bé, en quant al primer punt, tornem al mateix. És a dir, quan això ho plantegi qui té la capacitat per fer-ho, que és el govern espanyol, perquè això és el govern d'un estat, doncs ja tractarem del tema. Mentre ho faci el responsable polític d'una comunitat autònoma, doncs, quina importància té que demanin això? No? Si vol li dic la meva tia el que m'han demanat ahir, que si fa no fa, té la mateixa importància que el que el senyor Felip Puig demana que es faci per part del govern espanyol. Té exactament la mateixa importància, que és cap. En quant a la segona, en quant a pressupostos, aquí és la part, diguem-ne, estranya i desconcertant dels pressupostos. El fer uns pressupostos en la qual sembla que estiguem en una situació de, no sé, a punt de que Marroc vagi a envair Ceuta i Melilla o que Espanya vagi a envair Gibraltar. Pot ser, vulguin fer això i estiguin temptats per una fugida endavant de la mena argentina i, en conseqüència, desplaçar els problemes de la seva incompetència i del ser en estat fallit a punt de la intervenció cap a enemics exteriors, cap a enemics interiors, que són els catalans i bascos, ja ho fan habitualment, ja saben vostès, però cap a enemics exteriors, estil allò que necessites en un exèrcit, doncs feia temps que des de l'època d'Aran Perejil no es feia. Potser ara és que torna aquella tradició autoritària de crear problemes amb l'exterior a efectes de fer una crida al patriotisme i que la gent, diguem-ne, s'oblidi de l'atur, de la destrucció d'empreses, del frau, de la corrupció, de que la Casa Real
no baixa el seu pressupost més que en un 2%, perquè aquí es veu que no n'hi ha diners per a complir amb Catalunya, no n'hi ha diners per complir amb els ciutadans, però sí que n'hi ha diners per al rei d'Espanya i per a la seva augusta família. Segurament és que últimament tenen que gastar bastant en advocats, en procediments penals, no se'ls pot baixar l'atribució més que un 2%. Com ho valorem? Doncs com un pur desgavell i un pur disbarat. Sí, si vostè fos el conseller, atès que critica les pulsions autoritàries del conseller d'Interior, si vostè fos el conseller d'Interior, com lluitaria contra aquesta violència antisistema? Jo no soc conseller d'Interior. Ja, però suposo que aspira a governar, és a dir... No, és que no, simplement és que jo no soc conseller d'Interior. Bé. I per tant, en el cas de... va haver un període inicial en el qual van donar-li al senyor Puig un marge de confiança. Ell ho va incomplir. Ho va incomplir mentint i enganyant. Per exemple, comprometent-se a portar un pla de violència contra les dones, de lluita de la violència contra les dones al Parlament en un termini determinat, cosa que no va complir, com per exemple incomplint l'obligació i el mandat del Parlament de fer una promoció de Mossos d'Esquadra de 800 agents, reduir-la unilateralment a 600, qüestions d'aquesta mena. Per tant, a partir d'aquest moment, la nostra posició amb el senyor Puig i la seva conselleria és d'oposició. No li donarem idees. Entre altres coses perquè no ens fiem gens ni de la seva capacitat ni de la seva solvència. Per exemple, ha arribat al nostre coneixement que en aquests dies el que ha fet és obrir expedients disciplinaris, obrir inicialment allò que porta cap a un expedient disciplinari als responsables d'acció sindical dels sindicats policials, que aquests també són les pulsions autoritàries. Per tant, amb un conseller ineficaç que incompleix el mandat del Parlament i que enganya, no li donarem idees. Si em permet, repetiré la pregunta perquè crec que no m'ha entès. Sí, l'he entès perfectament. I jo no li demano que em valori la gestió del conseller d'Interior fins ara. Jo li demano, vostè diu, el senyor Puig té pulsions autoritàries. Si vostè fos conseller d'Interior, el seu partit en concret, què proposa en concret per combatre la violència antisistema que es va viure l'altre dia a Barcelona? La primera cosa que faríem, insisteixo que el fet és que el senyor Puig, nosaltres no som assessors del senyor Puig perquè no es mereix confiança, perquè li vam donar i la va incomplir. Això havia entès la seva pregunta. Què faríem en el cas de tenir la responsabilitat d'ordre públic a Catalunya? En el règim actual, estem parlant com a comunitat autònoma. Per tant, sense comptar amb la Guàrdia Civil, sense comptar amb el CPN, sense tenir els Mossos d'Esquadra ni en Interpol ni en Europol, tenint unes competències parcials que no inclouen crim organitzat, que no inclouen bandes armades, que és bàsic per a aquesta qüestió, és a dir, amb els limitats mitjans que es tenen per ser una comunitat autònoma i no ser un estat, i no tenir, per tant, una policia integral. Amb aquests limitats, el que reforçaríem sobretot seria l'actuació preventiva. És a dir, el fet de que impedir que això s'arribés a fer. I per impedir que això s'arribés a fer, això es fa via serveis d'informació. Via allò que suposa que hi ha un coneixement per part de l'autoritat pública d'allò que s'hi està coent abans de que això passi. Però com que la conselleria actual, i torna al mateix tema, malgrat que aquestes actuacions moltes vegades es coordinen per internet, es veuen per internet i es saben per internet d'una manera oberta, com vam saber en el seu moment, per exemple, l'assetjament al Parlament el dia que es feia un plenari, ni tan sols són capaços d'actuar sabent-ho públicament, doncs és molt difícil fer cap mena de qüestió en aquest sentit. Una altra cosa és que l'última cosa que s'ha de fer en aquest sentit, perquè llavors ja és una funció del dany produït, és que un nombre acotat, reduït i identificat de persones se'ls deixi camp lliure i només actuï sobre la marxa d'una forma improvisada, com es va fer a la plaça de Catalunya, per exemple, en el seu moment, en aquell desallotjament, neteja, que no sabia ben bé què significava, i actuacions d'aquesta mena. És a dir, en la incompetència és impossible fer actuacions d'ordre públic. I molt ens temem que això anirà pitjor, perquè estem parlant d'un conseller que ja ha demostrat la seva incompetència. Nosaltres què faríem? Això. És a dir, impedir que això es produís sobre la base dels coneixements previs, els serveis d'informació i la capacitat preventiva de detencions, d'allunyaments, que fa que quedin aïllats aquells que volen actuar d'una manera violenta en defensa d'unes idees que són perfectament legítimes i que tothom pot defensar-les. I, per tant, en els grups, separar el gra de la palla, separar els violents d'aquells que defensen les mateixes idees que els violents, però no ho fan per via violenta. Només un aclariment. Quan parla de serveis d'informació, suposo que refereix a agents de paisà, per exemple. No, em refereixo a agents infiltrats.
que òbviament van de paisà, no Bé, s'infiltraran lògicament van anant de d'uniforme. paisà. Lògicament van de paisà. Però no van de paisà, no li dic... És que agents de paisà normalment es diu de quan és en la pròpia manifestació. Li parlo de que estiguin prèviament dins dels sectors, grups, en els quals aquestes coses es planegen, es couen, es preparen, etc etc. És a dir, no s'ho prenguin malament. És a dir, no m'estic referint a la gent de paisà en la manifestació per evitar en aquell moment, perquè en aquell moment, o sigui, en el moment en el qual ja n'hi ha aquesta coordinació de violents, aquesta preparació de violents, aquesta actuació de violents i aquesta aparició d'elements químics i d'elements incendiaris, els agents de paisà poca cosa poden fer, excepte detenir, cosa que té la seva importància, però no poden prevenir absolutament res. Com dir una cosa, és a dir, en el propi... Jo acabo de veure ara, per exemple, en internet una crida a fer-ne una convocatòria per a fer un taller de guerrilla urbana. Això es veu cada dia. A Barcelona, a Catalunya. Això es veu cada dia. En el seu moment ja va veure vostè, que em consta, què és el que sortia en internet respecte a la preparació de l'assetjament del Parlament perquè no es fes un plenari. Doncs al davant d'això no es pot fer una actuació purament repressiva en el moment, ja s'ha vist que no funciona. Doncs que faci com fan totes les policies del món democràtic quan estan sota un comandament polític eficaç. I no som per un comandament polític que l'única cosa que vol fer és que hi hagi un incendi perquè llavors poder dir que ell és el millor bomber. No volem a Felip Puig, el conseller d'Interior, la seva funció o ministre d'Interior no és la d'apagar incendis, és la d'evitar que hi hagi incendis. I ell, el que està dedicant-se el senyor Puig, és a deixar que hi hagi incendis a efectes de poder dir que ell és el millor bomber. Aquest és el problema. I això és el que, evidentment, no faríem Solidaritat Catalana per la Independència en el cas de que tinguéssim la responsabilitat de protegir les persones i els béns dels ciutadans de Catalunya. Si acaben, perquè està ja aquí els companys de Ciutadans, si hi ha alguna pregunta breu, si no ja donaríem per acabada aquesta roda de premsa. Molt bé, moltes gràcies i que passin una bona setmana de passió i una bona Pasqua. Gràcies.